L'innotisme que genera i també per la vistositat dels colors de les flors, no? Sí, però de tota manera, gràcies, convideu a la ciutadania, a les famílies, als amics a que vinguin a fer Corpus, que diumenge omplirem el carrer Major de catifes de flors, i sobretot remarcar-vos que aquest any fa 30 anys que les vam recuperar i que aquest any també hem demanat doncs, que puguin ser declarades Patrimoni Immaterial de la Humanitat. I bueno, ara ens toca esperar un any i mig per poder veure la resolució, que nosaltres pensem que és favorable perquè hi ha la intervenció de 5 països, i per tant doncs, el que volem és que la ciutadania vingui, participi i valori doncs, la feina que és feta per moltíssimes persones durant moltes setmanes, doncs, preparant els materials, preparant doncs, els tècnics per preparar la font. No és fàcil, és bonic veure-ho i potser es veu senzill, però no és fàcil. I per tant, hi ha un munt de gens, d'estaments, de les administracions, àrees de les mateixes administracions que treballen per fer-ho possible, aquest Corpus. I per tant, doncs, agrair-vos per endavant si ens podem veure durant aquests dies al centre de la ciutat amb els actes de Corpus. I moltes gràcies. S'havia deixat de fer a la pandèmia, però bueno, ara doncs, hem pogut recuperar-ho gràcies també al suport de l'IAI, no? Que ha fet molt per poder tirar-ho endavant i de no mirar enrere, sinó de mirar endavant i aviam si ho podem consolidar, perquè un cop tinguem el reconeixement mundial, doncs, hi ha moltes coses que s'han de fer i s'han de fer bé. Llavors, doncs, bueno, és fer pas. Això només se fa aquí a Catalunya? No, l'Ocompaia jo penso que es fa a diferents ciutats. El que passa és que a Catalunya és veritat que es fa molt, molt, es fa... Per exemple, a Barcelona hi ha molts patis, hi ha molts edificis antics, molts patis conservats, i això fa que hi hagi fonts i que puguem fer-ho. Llastimosament, la ciutat té un magnífic edifici, un magnífic pati i una magnífica font. És la que és. I almenys podem fer aquest. I on se fa més? En llocs d'Espanya? Sí, suposo que a les grans capitals, per exemple, a Toledo es fa un Corpus molt assenyalat, a Andalusia també, però a Catalunya també és molt... A Galícia també es fa el Corpus molt sonat. Però amb l'ou? Amb l'ou com balla, igual a ciutats més concretes, ho desconec. Jo conec més el de la Federació Catalana de Catifaires, que és on som membres, i a Catalunya sí, Barcelona guanyem moltíssimes fonts, però després hi ha altres ciutats que també disposen d'espais i de fonts en edificis així doncs, històrics i assenyalats de cada ciutat que també ho fan. I fora d'Espanya, en algun altre país? L'ou com balla no. No, perquè heu de veure que al final Corpus és la base de tot l'àmbit tradicional. O sigui, el patronat del Corpus el que fa és difondre tot l'àmbit tradicional, però és que històricament, i tampoc no ens n'hem d'amagar, tota la festa, tots els elements tradicionals, tot el que participa, l'ou com balla és un element religiós realment, el seu origen, que simbolitza la font, simbolitza el bautisme i l'ou representa la resurrecció del cos de Crist. I tot plegat és la custòdia. Llavors això era la representació de l'ou com balla, és la representació de l'ou com balla. Vale. El que passa és que nosaltres, el patronat, des del punt de vista tradicional, doncs mirem de recuperar tots aquests elements perquè al final és una suma de continguts i accions la que han de fer que tinguem un Corpus com als anys 70, que Lleida era una ciutat molt assenyalada en la Diada de Corpus. Se feien unes catifes impressionants. Clar, això és molt difícil ara. Primer perquè socialment hem canviat, i segon, perquè econòmicament també no és sostenible, no? Perquè... I se fa
Es feia molts carrers. Se feia des de dalt del castell. Bueno, el castell es feia la missa. La missa, tot el que ara està aquí. Als anys 70, 75, 76 se va perdre i llavors van pujar a la Seu Vella. El que passa que, clar, ara portem 30 anys d'aquesta recuperació, d'anar treballant amb el bisbat i al final, des de l'any passat, ja estan fent-ho aquí baix. Ja no pugen a la Seu Vella. Aquí ho havien acabat. Sí, però ja s'ha acabat. 15 o 16... Ja s'ha acabat. Ara ja és... Des de l'any passat ja es fa. Però per què? Doncs perquè a dalt, primer per la dificultat de la ciutadania que hi anava, és una dificultat. Cada vegada les persones eren més grans, llavors és més accessible fer-ho aquí al centre, és més pla, allà hi ha dificultat amb el terra, l'accés també és diferent, llavors tot això també condiciona. Però ja és un tema estructural o d'una part, bueno, part més de les persones, no? El tema més que religiós. A nosaltres ens va bé que sigui acomplerta la festa. Nosaltres continuem treballant en el tema tradicional, continuem consolidant tot aquest aspecte, però evidentment que amb el tema religiós també, bueno, és un contingut més sòlid, més potent, i bueno, ara quan tindrem aquest reconeixement mundial, doncs també Lleida de saber-ho aprofitar tot això. Ho hem de saber aprofitar, però bé. Bueno, gràcies de tota manera, per la vostra presència. Quan ho han penjat al Facebook?